mentrestant també us expliquem tema important del dia, i és que presons ha tornat a proposar el tercer grau pels presos del procés. Maiol. Sí, així ho han sol·licitat les juntes de tractament. S'han complert 6 mesos des de la primera decisió, per tant, les juntes de tractament poden revisar el cas. Recordem que en aquell primer moment, fa 6 mesos, les juntes de tractament i el Departament de Justícia ho van avalar, però el Tribunal Suprem ho va tombar. Ara el procés torna a començar de zero. El Departament de Justícia té 2 mesos per confirmar que els presos poden gaudir d'aquest tercer grau i després tornarà la pilota al Suprem. Des de presons apunten que han canviat les consideracions per tal que ara el Suprem no pugui fer-hi res. En un plat de la balança, les juntes hi han posat la resolució del Tribunal Suprem, una resolució que tomba el tercer grau. A l'altre plat de la balança, les juntes hi han posat que ja han complert mig any més de pena, que han disposat de més temps d'observació per confirmar la conveniència del tercer grau i que tots han complert o compliran la quarta part de la pena en els propers dies. I a diferència del que va passar el mes de juliol, ara la proposta del tercer grau no ha estat unànime i caldrà veure si això influeix Tània Tàpia en l'actuació del Tribunal Suprem. Sí, de fet, és un canvi substancial perquè les juntes de tractament només s'han posat d'acord de manera unànime en els casos de Cuixart, Sánchez i Bassa. La resta, les decisions s'han pres per majoria. Per tant, quan això arribi a mans del Suprem, ben segur serà un dels arguments que faci servir a l'hora de valorar aquesta pertinença. Al desembre, quan va tombar aquest primer intent, va dir que era prematur, que no havia passat prou temps. Ara ho sentíem. La Generalitat creu que ara sí que ha passat un temps suficient perquè es pugui valorar i avalar aquesta proposta del règim de semi-llibertat, però encara queda un procediment. Si es repeteix el guió, faltarà encara que els jutges de vigilància penitenciària ho vegin. De ben segur hem d'esperar un recurs de la Fiscalia i, novament, el Suprem tindrà l'última paraula. Enguany, a més, considerar que els magistrats tindran també un altre debat entre les mans, i són els informes dels indults. Doncs veurem què és el que acaba passant. Frederic, si repeteix en aquest cas el mateix procés de l'altra vegada, és a dir, que surten unes setmanes o uns dies i acaben tornant a entrar a la presó. Té tota la pinta. I, a més, amb tot això, hi ha un debat... No és també... que en surtin de ple, diguéssim. No, és a dir, que surten unes hores. Sí. Hi ha un debat que és que el sistema penitenciari, en principi, es munta a partir del concepte de rehabilitació, de resocialització. És algú que comès un delicte, posem a la presó perquè entengui que comès un delicte i s'ha de tornar a reinserir la societat. Quan es tracta d'un delicte ideològic, per convicció, com es demostra aquesta rehabilitació o com es demostra aquesta socialització també, quan no n'hi ha hagut, diguem. Ho dic perquè... És que no és el mateix una cosa de rehabilitar-se quan hi ha un fet greu, un assassinat o, en fi, un robatori, fins i tot, no? Que un fet que genera, diguem-ne, molta interpretació en aquest sentit. Com la sedició, com el delicte de sedició. Però això ho deia, ho dic perquè molt probablement, quan tot això ho resolgui, tornarem a sentir allò de dir no hi ha hagut penediment, no hi ha hagut una voluntat concreta de no repetir el delicte. I és una línia molt fina, utilitzacions partidistes i polítiques de la justícia al marge, és una línia molt fina en la qual fins i tot hi ha experts que diuen quan fa tant de temps que no condemnàvem ningú per sedició, com figura que ha de demostrar algú condemnat per sedició que s'ha rehabilitat i que, com deies tu, ja no té intenció de tornar-hi, diguem-ne.